És multiforme en les seves característiques, fent-nos detenir emocionats quan confluïxen en l'art. Per tot arreu trobem actes, activitats i festes artístiques en les que el nostre cor, a l'escoltar música, s'obri de bat en bat. Esta nit anem a reviure la nostra tradició folclòrica, on escoltarem cantadors d'estil i cants populars valencians. Disfrutarem de la típica rondalla de l'horta històrica admirant quadres de balls i el so d'instruments casolans. Esperem que tot el públic en general isca amb bon sabor de boca quan l'acte toca el seu final. Doncs tot es fa amb el cor en la mà, com pertoca, quan és nostra tradició el protagonista principal. I sense més preàmbul, iniciem les actuacions, començant el passacarrer, el tabal i la dolçaina. Que sone la música sense dilacions, que isquen els instruments de la baina. És un cant exclusivament valencià que s'acompanya de dolçaina i tabaler. Tothom el coneix amb el nom d'Albà per fer-se quan inicia el piular el pardalet. Intervenen dos seriosos cantadors, un que inicia la cobla i l'altre que l'acaba. I entre les estrofes dels versos reveladors s'enamora, es critica, es lloa o s'alaba. Mai abans sabràs quin és del vers la intenció, doncs es crea en el mateix moment. A cau d'orella es dicta la interpretació i en l'últim cant s'aboca el forment.
La dansa plana, la més estesa per tot arreu dels pobles valencians, es ballava en les festes patronals i també en algunes de carrer, organitzades en espais de convivència pública vitals, adornats amb fanalets a la veneciana i la flor del roser. Amb el so de la dolçaina i el tabalet conegut, sol acompanyar les imatges dels sants, penetrada per la flaire de la murta escampada pel recorregut i dels aplaudiments de la gent amb el cor batejant. Element imprescindible en qualsevol festa, bé siga religiosa o cívica, celebrada en territori valencià. La nostra tradició en la dansa es manifesta a billatges dansadors amb rics vestits del popular paisà.
tradicional de la cultura valenciana. El seu origen és àrab i el denominaven al segle X surnit, que significava instrument de festa o casament entre gent galana, alegrant molt al poble quan s'escoltava el seu xiulit. A València i Castelló se li denomina dolçaina a l'instrument. En les comarques d'Alacant, xirimia, xeremia o xirimita. I en la localitat de Morella se li diu gaita tan content perquè els tubs de dita gaita ella imita. Pertany a la família de l'oboè musical. És de 30 centímetres i s'acaba en una campana, que li dona un potent so triomfal si es tapen correctament els 8 orificis fent filigrana.
València i en les riberes del Xúquer principalment, amb interpretació individual per gent de l'àmbit rural i artesà, en rondes amoroses, festives, de quintos, en balls i familiarment, trobem un repertori que denominem cant d'estil valencià. El cant d'estil, o també cançons, comprèn un conjunt de cants per ronda o ball. S'acompanyen bàsicament per instruments de corda, guitarres i guitarrons, junt de vent, clarinet, trompeta i trombó, com veurem ara en detall. Poden ser interpretats amb estil de cant pla o cant requintat, el primer més senzill i el segon brillant i florejat, on destaquen les variants l'1 i el 2 i l'1 i 12 exclusivament valencians, i la de l'1 que pertany als fandangos del sud o meridionals.
ja l'heu sentit, és un portento de la cançó i Benet i jo volem donar-li un record per haver-nos donat l'oportunitat d'estar a prendre en ell aquest cant d'estil. Hi ha poques persones que estiguen recuperant el cant valencià d'estil. Avui tenim la sort de comptar amb nosaltres, amb un d'ells, amb el mestre Josep Aparici de Godella, més conegut com l'APA. Bueno, pues jo l'únic que vull dir-vos és que mantingueu estos dos vius. Estos dos vius, hi ha altres més que jo sé tinc bona informació de que en Gandia n'hi ha bons cantaors. N'hi ha bons cantaors i n'hi ha bons versaors i n'hi ha gent que el cant el du allà dins. Jo l'únic que vull dir-vos és que estic molt content de tindre Benet, a Núria, altres persones que estan per allà, perquè veig que este cant li està deixant uns arrels
cap als pobles, cap a les ciutats, perquè bueno, a Gandia ja és una ciutat, i crec que deveu d'estar en ells ajudant-los i que no es perga, perquè Benet i Núria tenen bona veu, saben el que estan fent i necessita molta ajuda de vosaltres, per ells. Les balladores es situen a una banda del carrer natural. Els balladors just enfront se les miren. En sonar l'avís de la dolçaina i el redoble del tabal, els homes s'apropen a les dones i a ballar les inviten. Quan tots els balladors i balladores estan emparellats, formant una filera, dolçaina i tabal, inicien la dansa. De cap a cap de carrer, en sentit d'anada i tornada acompanyats, marquen el pas sense alçar de terra els peus amb bonança. Sols el fandango final permet votar, traient totes les forces possibles per seguir el dolçainer. I ara mateix a la dansada de Gandia veureu ballar, recuperada per Rosa Selfa pel nostre delegat.
les processons de la Mare de Déu de la Salut, Festa Major d'Algemesí per allà setembre, dansant s'alcen els castells per tothom coneguts i anomenats dansa de valencians per Terres de l'Ebre. La música és executada amb tabal i dolçaina sense bullanga, amb dues tonades bàsiques, una per a la dansa del ball i altra més coneguda popularment com la muixaranga, que serveix per alçar les torres amb treball. La música és senzilla i emocionant, amb ritme molt pautat per servir de guia, proposada inclòs com a himne intemporal per uns nacionalistes que invoquen la seva senyoria. agraïm la companyia a tothom així present, esperant que hagin disfrutat de la primera mostra de folklore valencià. Amb ella, el 9 d'octubre celebrem, junt a l'IMAT, al que ha volgut assistir i al ciutadà gandià. Els desitgem bona nit els dolçainers, la rondalla agredors, els dansadors, el grup de cant d'estil, els cantadors, l'APA i els organitzadors.